som els alumnes de segon de SOB de l'Institut IES Els Alfacs de Sant Carles de la Ràpita i us venim a fer la presentació d'un treball que vam fer a partir d'un altre treball artístic anomenat Pocket Causes. Hem fet 8 llacets en els quals cadascú ha plasmat les seves idees. Llaços estan fets gràcies a un vídeo tutorial en el que ens explica tots els passos. Les imatges estan penjades al blog on cadascú ha explicat el significat que tenen per a ell els llaços.